primera paraula que hem dit és gràcies. Gràcies, senyora Valdosa, per les seves paraules. Gràcies, Maria, per les teves paraules. Gràcies per l'assistència de tots els presents aquí. Gràcies perquè estic contenta. Mai he tingut ni temps ni esforços per anar a qualsevol de les nostres pobles de Mallorca, per tot arreu, i no una. Per tot el que hem de fer, tantes pobles seran més poc. Però n'hi ha que m'han vist un any, un altre any, un altre any, i m'he fet sempre amb molt de gust, perquè penses que dins les nostres tasques d'un professor universitari, que sobretot de docència, investigació i gestió universitari, també hi ha la transmissió de coneixements, és a dir, la divulgació. Sempre que sigui una divulgació rigorosa, científica, no didois per didois. Per tant, moltes gràcies per tornar a trobar-me aquí a Cap de Pere per aquesta convidada que m'ho feia. I, en primer lloc, quasi quasi, he de dir que aquesta intervenció que a continuació donem endavant he procurat que sigui a un nivell... No es tracta d'una conferència d'un altíssim rigor acadèmic, no, sinó més aviat planera, però sempre dins aquest rigor que he dit abans, científic, que requereix qualsevol tasca d'un professor universitari. No sabré perquè si veus que ja comença la guerra, eh? No és com cap mica. Coses que no senten i més o menys bé, eh? Més o menys bé. Bé, jo som dona de mar i que sé, no sé on he de parlar de l'estat de grau, per tant, no m'he d'interferir amb altres col·legues que tracten d'etapes anteriors o posteriors a ser que jo tinc com a objecte d'estudi. La dona. Tot i ser la meitat de la població, més o menys, no apareix gairebé en els llibres d'història perquè n'han parlat sempre molt poc. Ara, avui en dia, sentim parlar de la dona, sentim parlar de reivindicació feminista, sentim parlar del dia 8 de març, de manifestacions, etc. Però quan jo era jove, almenys jo, quan jo estudiava d'això, ni em van sentir parlar mai, mai de mai. Els llibres d'història no en surten. I jo quan tinc un interrogant, i em parlen avui? Jutjus, que ho diria, o cada dia és encara. Per tant, la majoria de les dones medievals no en sapen gaire cosa. O molt poca cosa. Per una raó, i és que no han deixat petjada, escrita o en imatges al llarg de la història. La majoria d'elles, estic parlant de la majoria d'elles. Van ser dones que van estar més aviat retirades, moltes, a casa seva, fent les feines de casa dures i combinant-les amb possiblement feines d'escamp, com veurem, o a nivell d'artesà o el que sigui, i moltes vegades encara malmenades i maltractades per joves. Per donar gràcies a això, a tot el món, no hem de dir aquí, a tot el món, i a molts indrets encara perduren aquests estigmes. I no m'estic referint només a països tercermundistes, a països desenvolupats. Cada dia tenim notícies de maltractes, que qualcú ha pegat a la dona, ha intentat assassinar-la, o la morta. Jo crec que Espanya és estat espanyol, no un país que el puguem deixar de tercermundista, per les confines coses. No és equiparable, ja com sigui. Aquí, i a Europa, i a Amèrica, i no tenim. Tristament, la cosa és així. Fa uns anys, la Universitat U de París, per bona, París, fa 30 anys, per exactament 30 anys, el 94, una professora d'aquesta universitat, Vivier Lett, que és professora, va fer una enquesta amb els alumnes d'història medieval, una enquesta, a la qual formulava moltes preguntes. I una de les preguntes era quina percepció tenien els alumnes de l'edat mitjana? Quina percepció tenien? I quins personatges històrics havien viscut a l'edat mitjana? Només una de les preguntes, hi ha moltes més. I en aquesta pregunta els hi posava 10 noms. 10 noms, tots lligats a França, des de Lluís XIV a Charles de Gaulle, que evidentment no són de Medieval, sempre són de Bona Aposta, o Napoleó, que no és Medieval, Sant Lluís, el gran Sant Lluís de França,
Oh, l'ho vist, que per tot he signat per París, per tot, l'ho vist, aquí evident que no l'ho veu, però l'ho vist, l'ho vist, l'ho vist per tot, eh? Oh, els personatges dels vells, els intèrits, i bé, els inquietòrits, etc. Hi ha alguns d'un món clàssic, per exemple, pericles. En aquest nom, que té una altra vella, també va parlar una dona. En el Homos va retreure la seva conquesta. Una dona, Joana d'Arc. Evidentment, a França no se pot deixar de banda Joana d'Arc. És a dir, la dona, en dins la història, no ha estat gaire tractada. Aquí a l'imatge, en pantalla, poden veure un llibre de fa 20 anys, no vinc, 20 anys, d'un dels professors de solidaritat complutense de l'Ebre, el doctor Miguel Ángel Adero Quesada, que ha estat un dels grans patums de Mariano Lima a Madrid, secretari perpetu de la Real Acadèmia de la Història, diu un personatge, i ha publicat molt. Però un dels seus llibres l'he incorporat aquí en el títol del concret, Països i Hombres. Jo he d'entendre, jo l'he vist a la Lluïa, he d'entendre que ell se vol referir a la humanitat, en el gènere humà. Però no diu mujeres, ni homes. Se fixen com sempre ha quedat a un racó, per dir-ho. Per tant, jo considero que és important fer entrar les dones en la societat del passat. No n'hem parlat de les dones del passat, en general, sempre parlen de temes generals. No n'hem parlat de les dones, no, però crec que dins el que s'ha de fer, les entrar a dins d'aquest passat. Per fer-les molt més vives en el present, perquè si no ens coneixem molt passat, com ens poden reivindicar en aquestes dones de fa 500 o més anys enrere. Això, per tant, implica investigar, analitzar, estudiar, i no sempre trobarem-ne, no sempre trobarem-ne. No sempre és fàcil, perquè ha deixat poc empremta dins les fonts documentals, les fonts literàries o psicografia. Només ha deixat una relativa empremta les dones que pertanyen a la reialesa, a l'aristocràcia, en els sectors privilegiats de la societat. Però les dones d'àmbits més humils no surten, o molt poc, poquíssim surten. I en tot cas de passada, només de passada. No obstant això, no puc generalitzar del tot, perquè hi ha hagut algunes dones, molt poques, que sí que han tingut un paper reconegut a dins la història. A dins d'aquest imaginari de cultura occidental europea, a la qual nosaltres pertanyem, i el món medieval forja la idea d'Europa, la idea d'Europa net de la mitjana, el Carlemany, que forja la idea d'Europa. No ens esperi que avui en dia la Unió Europea atorgui uns premis molt reconeguts, els premis Carlemany, i que els entregui a la ciutat que va ser capital de l'imperi de la Lluïa, que no mengi una de les dues, que és que la Chapelle o Aquilien, o Aachen, un d'Alemanya. Bé, hi ha aquestes dones medievals que sí que se'n saben coses, se'ns dotin la Garda de Vingen, i tornarem. O la Garda de Leonor de Quitània, Joana d'Arc, que ja hem entrat fa moments. O Cristina de Pizan, que també hi tornarem en diverses ocasions. I, malgrat tot aquest punt, malgrat aquest oblit voluntari o no tant de la dona a la gran mitjana, s'estan fent moltes de coses. S'estan fent moltes de coses. Ja aquí he parlat dos programes, de la més recent, d'aquest mes, d'aquest mateix mes, a León, Ciutat de León, un cicle sobre violència a l'edat mèdia, que no només de dona, hi ha violències d'altres nivells, però sí que té part de la dona, o aquest altre seminari que les Mujeres Corte y Poder de l'edat mèdia, que organitza la Complutense de Madrid, això només aquest mes. I si l'Ajuntament de Capdepera també ha organitzat en aquest sentit. Però, novel·la històrica amb protagonistes femenines se n'està produint molta. No hi ha una ficció, literatura, s'està produint molta. I llavors, hauria de dir que televisió també s'estan fent altres coses. Jo no recordo que fa uns anys la televisió espanyola va emetre una sèrie de bastant de capítols dedicats a Isabel la Catòlica, Isabel. O que TV3 va emetre, també fa uns anys, en la Senda, aquella en la Senda de Carcassona,
de la qual en coneixem una imatge a través d'aquella escultura jacent preciosa, preciosa, en una de les capelles de la catedral de Girona. Aquestes sèries televisives han tingut el protagonista d'anar. Però és que d'aquí una setmana, fa 10 dies, en el cinema s'estrenarà una pel·lícula titulada La Abadesa, que s'ha presentat aquells dies en el Festival de Màlaga, si han sentit vostres les notícies, que la protagonista és una Emma, una monja del segle IX, monja d'aquell interessantíssim monestir de Sant Joan de les Abadesses, romànic, Sant Joan de les Abadesses, que protagonitza en bona part la colonització, i la conquesta de nous territoris a la Catalunya Vella, a la Catalunya Comtal, al segle IX, i que a més està filmada en gran part en un espai preciós que jo recomano de tot qui hi vagi, que és el castell de l'Oarre, Huesca. L'Oarre, que en Joc Pocas se mostra que ha quedat, que s'ha conservat, més notable de castell de l'època romànica, castell de l'Oarre. Ja com que som a casa que era avui, he volgut mirar-me dones gavarines. Clar, Cap de Pere, ja sé perfectament que no viuen en 200 anys d'independència respecte a tant. A l'edat mitjana no trobarem un tal de Cap de Pere, no trobarem dins el llibre de tant. I no sempre trobarem que aquella dona justament sigui de Cap de Pere, no ho sap massa bé, és complicat. I m'he agafat dels llibres que ha tingut cap de Pere, la biblioteca, el llibre Cap de Pere medieval, segles 13-14, de Guillem Mora, i m'he mirat pàgina per pàgina, són 315 pàgines, i només he trobat molt poques dames, l'altre d'on cada, perquè el seu marit sí que va tenir propietats per aquí, però he trobat una tal Lisenda, Serena, Francisca, Saura, Esclaria, una sardaïna, que s'esclava, una castella, una bassa, la mare d'en Bassa, i la mare d'en Miquel Nomis, Pus, 14 i 15, Pus, dones, i ja dic, m'he mirat pàgina per casa. I a més, no sabem res d'aquestes dames, perquè les inventes són d'una manera passada, de manera totalment tangencial. Llavors, en un altre llibre, el governador del castell de Cap de Pere, el segle XIV, m'he mirat la part medieval, obra de l'Antoni Giri Ferrer, que també ho m'ha dit a la part. En aquest llibre s'anomena poquíssima de dones i sempre també de manera indirecta. Només que estigui medieval, en una treballa que un nom d'avíssim Caracosa, Coloma, Elisabet, Elisenda, bé, no li donen un 12. Això l'he de cercar amb pinces, allà on diu el lloc de Cap de Pere, com una part d'estima gran de Pere, el lloc de la vida, el lloc de Cap de Pere. Per tant, poca cosa. I llavors m'he de notificar amb el mateix autor, amb el Dani Gili, pel segle XVI, dic, farem un pas a més endavant, mentre pel segle XVI ho trobaré. Només també li dic que aquestes 20 pàgines, com dic 20 pàgines, i no m'han aquestes dones, però de manera totalment tangencial. Aquestes que veiem aquí. I m'ha agradat observar unes coses que per cavallins no els hi veien de nou, però allò que són de porreres, aquests llinatges tan típics vostres, que s'han hagut de mantenir, com pugui ser Mèlis, com pugui ser Massanet, Orpí, Marc, jo ho veurem, no hi ha cap d'aquests noms. Nosaltres, Cervera, Sitjar, Nicolau, Bernals, Mora, Barcelona, totalment diferents. I això crec que constitueix part de la nostra identitat de cada una de les nostres pobles. Cosa preciosa. Per d'aquí, el de Banya Bufada, com sigui. Jo per jo, això és preciós. Les nostres pobles. Bé, malgrat tot aquest silenci, malgrat tot, alguna dona d'alguna dona s'ha deixat sentir al llarg de l'Espanya medieval. Alguna. I aquestes veus, aquestes dones, m'hauran de dur a parlar de la literatura misogínia. Aquells homes que van escriure sobre dones, ells, els homes, però no tractant-les gaire bé. La literatura misogínia, que és antifemenina de per si. I personatge famós de la història com Sant Bernat de Claraval, un dels grans pares de l'ordre del Cister i de la fundació del seu origen de l'ordre militar del temple, Sant Bernat de Claraval, té uns escrits que malmana en Elionor d'Aquitània, col de posa, o en l'estat que deixava, també, la meva guàrdia de Mariasi,
com poden ser dones, eh? Italians, Sant Bernadí de Siena, el mateix Boccaccio, que no tots sabem que Giovanni Boccaccio, amb Dante i Petrarca, que són els pares, els antecessors del gran humanisme i renaixement italià. Eh? També, a un llibre titulat Corbaccio, també com posa. Però aquesta literatura misògina la trobam a Castella amb el Corbaccio d'Alfonso Martínez de Toledo, que és una coca, que podríem dir, s'inspira en el Corbaccio de l'italià Boccaccio. I en la literatura més nostra, més propera, Bernat Metge, Jaume Roig o Sant Vicent Ferrer, valencians, tots ells que dins la literatura tenen un nom i reconegut, i per dir més segur que m'ha nascut, però són dones de meravellada en el món. Fins i tot hi ha un Pere de Torroella, que és català, que va escriure un treball maldecit de mujeres. Maldecit. I va ser l'altre tractar, com volem. Em va escriure un altre posterior a on se disculpa de tota aquesta misogínia que havia practicat amb més de dones. Bé, les dues obres per a la aventura més destacades des del punt de vista de misogínia medieval els hem acercat en Gomal de la Rose, de Guillaume de Lorris, que va escriure la primera part, i Jean de Monluc, que va escriure la segona part, I tot això va generar que hi hagués un debat envers la posició, la postura, el paper de la dona a dins la societat que li corresponia, on hi entra na Cristina de Pizan, aquesta dona interessantíssima, sobre la qual hi ha molts llibres, biografies, s'ha escrit molt de l'aquesta dona. En el final, no treurà unes frases, perquè me fa il·lusió, però no és tanta fàcil, de Cristina de Pizan. I ella va escriure una obra titulada La ciutat de les dames, en 1401, on rebat aquests autors de misoginia. I és així que comença, entre uns partidaris i uns detractors, l'anomenada i coneguda la querella de les dames, la discussió, la disputa, el debat sobre les dames. Això en tot segle XIV, la querella de les dames. Aquí tenim unes imatges de Cristina de Pizan. Gràcies a la iconografia sabem bastantes coses de les dones, sobretot com anaven vestides, o com quin capellet dur, com se cobrien el cap, o altres coses, gràcies a les imatges de miniatures, i també de pintura, la pintura gòtica o de l'escultura gòtica. Però de la gent més humil, molt poca petjada ha deixat de documentació, que sigui gràfica, que sigui escrita, per poder saber coses de les dones. Aquí la veiem a ella escrivint, amb posició d'escriure, quan això no hem d'oblidar que està que m'han vist, per molt de gent, ja m'agrada recordar que, George Sand, per exemple, George Sand, que és diplomat en el cinc del 79, quan arriba a Mallorca, amb un home que no era cent, Chopin, una dona que anava amb uns calçons, que se dedicava a escriure en lloc de tendre sa casa, l'any de Mossins i Menorquins en general de Barra, molt bé, en aquest llibre de l'Anivea a Mallorca, com deixen els Menorquins. Però és que en la seva de nou, això que una dona que se dedica a escriure no era molt acertat, ni de molt, ni de molt, molt menys ho era a l'edat mitjana. I l'edat no és una reacció per diversos autors, ella, a França, aquí, i que contraposen en aquesta idea la seva opinió, en aquest cas favorable a les dones. Han de parlar de diferents autors i de diferents homes. Fa una estona que jo he esmentat un Pere Torroella, i aquí, publica raonament en defensa de les dones. Ell escriu en català, en castellà, i en castellà no, com una jovena, una mescla, on sí que ja parla en bé de les dones. O Joan Roís de Corella, que tots el coneixem quan vam estudiar literatura medieval, Roís de Corella. I dues dones, que com a part de la Cristina de Pizan, que més defensa la constitució femenina, han de parlar de l'any sobretot tres dones, Àngela de Terlet i sobretot d'Isabel de Villena. I de tal de Villena era una dona de la família real, estava emparentada tant amb el rei de la Corona d'Aragó com de Castella, i per aventura la dona de la literatura catalana medieval que més és coneguda al mat com els llibres d'història de literatura, Isabel de Villena, Sor Isabel de Villena. Va estar sempre a València, era monja, Clarissa,
i que tenim una imatge d'ella, de les poques imatges que podem trobar de dones mediàtiques, d'anys mediàtiques. A més, la dona no sempre ha estat aplicada, sinó que de vegades la dona mitjana ha estat idealitzada, massa aventura idealitzada. M'estic referint a la cultura trobadoresca dels trobadors. Els trobadors escriuen poemes sempre a dins aquesta línia de la bo cortès, de la cultura occitana. I de vegades amb un caire ben, ben eròtic, com el veureu un de la poema, aquí, eh? O a algunes corts, la cort dels Comtes de Xampany o la cort dels Plantagenet. A Londres, a Montans, perquè aquest té un cort per tot arreu, a Anjou, per tot arreu. Però clar, qui era la reina en aquell moment? Era de l'Aquitània, i era prové d'una cultura trobadoresca en llengua d'oc, i una dona que a casa seva va viure el seu pare, el seu tio, poder dir grans trobadors, grans trobadors. Bé, fet aquest plantejament una mica general i introductori, passarem a l'itinerari vital de la dona. Ja dic que la dona, quan apareix en documents, que no és moltes vegades, apareix per a com a esposa, filla, mare, germana, tutora, curadora, en relació al nom. La filla, Maria, la filla de, la dona de, la germana de, sempre hi ha aquesta relació d'un home, no? I hauria de dir que lo interessant seria poder conjugar i contrastar fonts provenient de diferents parts, és a dir, no només conformar-nos en la posició arxivística, sinó que si mirem-nos la pintura gòtica, és a dir, iconografia, podem veure moltes coses. Millor ho hem de conjugar. I d'aquestes etapes vitals de la dona, jo l'he dit en tres. Dic jo, perquè jo el resultat de l'he llegit moltes coses. No em demanaria que s'ho he dit, és el resultat de l'he llegit moltes coses. Podríem dir una primera part infantil de joventut, una maduresa i una vea. Imatges d'infants. En tenim poques d'imatges d'infants. Sempre amb un pare. I cada sempre, l'infant Jesús. El braç de la mare, a la Sagrada Família, el naixement de Belém, quasi sempre en aquest temps, perquè per ell mateix infant tots sols, poquíssimes vegades ho trobem. Aquí he portat les imatges de pintura italiana gòtica, del segle XIV, pintura del segle XIV, gòtica. I una pregunta, hi ha nens i nines per allà a infància? O la roba d'aquesta infància? És a dir, que ben prest, ja es fan actuar com persones d'una certa naturalesa. Pel que fa al treball i pel que fa a moltes altres coses del vida. La infància se sol considerar fins a 3-7 anys, més modernament, deien, fins que compreguen, suposo que ho vas dir que dia, fins que compreguen, llavors ja no són una altra cosa. I la joventut fins a 3-15, tenint en compte que de vegades se casaven molt joves, sobretot les dones, molt joves. I quan naixia una nina, no sempre era ben vista, ben rebuda, perquè el que volien era un mascle, un nen, per tal que perpetuàs el llinatge. La dona, el llinatge, no se contempla dins el document. Sempre en surt un òpon de llinatge. Serà a partir dels 16 i més endavant que sí que ja serà tal i tal. I que ara sempre escrivim amb una conjunció copulativa enmig, Barceló i Crespí. Que ara sempre tenen aquest sentit. Ramon i Cajal, o Menéndez i Pelayo, o Costillo. Per exemple, Hi ha una sèrie de qüestions importants a considerar com una de les parts. Molt de parts eren difícils i la dona temia a la mort. Morien moltes de dones. Per això trobam testaments d'aquells que tenien béns per deixar, que no són totes, ni de molta, tenien bé per deixar a una edat molt jove per fer testament, però això és la por davant la mort. I a més, quan té dificultats, l'opinió generalitzada i recomanada per part de l'Església, s'ha de saldar primer fill, però sa mare. I per això els batejaven tot d'un de l'endemà, però fins i tot sempre d'anar a la mentre, l'endemà, mateix dia, ja el cul de matiar, si mirem els llibres sacramentals de batejos, per el que ho posen clarament, va néixer ahir, la matina avui, o ha nascut aquesta matinada, i el batejava avui, perquè i la mare no hi ha present, en aquest acte, la mare, que havia estat anys allí, perquè les parteres, no es fa baix, que em tinguin demà, si no l'hospital, les parteres, una setmana o dues, a l'hora de les que fossin, estaven allà,
voluntari tots, si podia ser, mamaven de Sant Prat de Mar. Si no, hi havia sentides. Que això s'ha estilat fins al segle XX, al principi del segle XX, encara hi havia dides. Ara ja no fan ni dia exactes ni dia. I si no hi havia, la família, el marit o això, se contractaven dides. I trobàvem la documentació amb bastant de contracte de dides, que ara recordem un poc, bastant. Llavors, en aquesta nina, una vegada batejada, li hem de posar un nom. Quins noms tenien les nines? Manejant la documentació d'aquest període, es trobava que la antroponímia, o sigui, els noms de pila de nines, en trobava, com, per exemple, versió 12, 13, 14, de 12, Maralca, no cap, d'origen català, que són els noms típics de Beatriu, Aldança, Berianda, Cecília, Clara, Dolça, Lixèmilia, no, Sánchez, Serena, aquests noms. Pots noms compostos. Llavors, trobava noms femenins que deriven d'un nom masculí. Tots, quasi tots, la majoria, Agustina, Antònia, moltes ara, Agustí, Antònia, Baltasar, Marta Meva, Jaume de Jaume, Joana de Joan, Jordi de Jordi, Juliana de Julià, Onofria de Nofre, Nadal de Nadal, vull dir, hi ha molts, molts d'aquests noms que són la feminització de nom masculí. Llavors trobem una altra toponímia, ja en el 15, 16, al final de l'edat mitjana, que són els noms que es van convertir en típics de noms de vila femenins. Aina, Tònia, Polònia, Catalina, Francisca, Isabel, Joana, Maria, Miquel, moltes francès que ja s'ha acabat aquest nom, etc. Noms que han estat els propis de Mallorca fins que ara han posat noms d'artistes de Hollywood. Per exemple, en els absurds que tot allò és més crítica quan és més crítica. És a dir, jo no sé com un capellà vol batejar una persona amb un nom que no ha tingut el centenal catòlic. I avui en dia veiem coses molt absurdes i qualque vegada molt ridícules. Després ja trobem del 16, finals del 15 i del 16, noms d'una moda, que se va estudiar una moda. La moda del Renaixement, és a dir, cercar noms d'antroponímia clàssica. Però això són molt pocs cercadors de aquests noms. Només són fills d'homes humanistes que han estat per Itàlia, que han conegut i han viscut el Renaixement, com pugui ser Ferran de Valentí, que és el seu fill, ja posa Adriana, Fedra, Helena, Hipòlita, Lucrècia, que són molt poques gent que dins uns ambients molt cultes de la ciutat, i ambients enfocat sempre dins d'aquesta línia del Renaixement. També trobem moltes vegades que les dones medievals apareixen en la condició en forma de diminutiu. Anneta, Antonina, Floreta, Joaneta, i altres variants, Marió, altres variants, no? I llavors també hi ha alguns malnoms. Malnoms han estat sempre i avui en dia són per uns graus de malnoms també. O la feminització del llinatge, és a dir, jo soc la dona de Barcelona, del document jo soc la dona de Barcelona, d'aquells que s'apresten a feminitzar-se, perquè hi ha cop llinatge que no s'apresta a la feminització, però bé dir jo, Perelló, Perellona, Mascaró, Mascarona, Durán, Durana, així ho trobem en la moda. Aquí he posat dos exemples de moltíssims que trobem a l'arxiu de la Regne de Mallorca, riquíssim arxiu, però també estic encantada d'aquest arxiu que he vist avui, a casa meva, m'he de dir clarament, de contractes, podríem dir, de lletament, per lletar un infant, donar llet a un infant quan una mare no en té. No existís pelargon, que va ser tan típic fa 50 anys, 70 anys enrere, jo soc la criada de pelargon, no sé si hi ha mitja mare, també, des de casa més bé, entens? Anna, que fou esclava de Ramon Gual, el Ramon Gual és un personatge de la ciutat, esclava de, fou, per tant ja està alliberada. Una manera de tenir un pot de guany, algunes esclaves, era alletar infants. Alletar infants, eh? I el document ho diu clar, aquest document s'ha tot escrit en llatina, i diu, però alletar no cuenta un fill d'un d'estem, per alletar una filla vostra. I Cristòmo se comprometia a alimentar-la, vestir-la i dues llibres
a més, és una quantitat important, estan ben pagats. Un altre exemple, que acaba de fer d'un cas de Borrelles, un oli, oli que t'hi valia en altre temps, eh? En altre temps és clau, però ja està al fora, optimistoforia significa optimist llibertat. Ben bé, és la seva dada, la conòpia tal, tal, causa, motiu, lactanti, filia, dicti, honorable, disparat, parto. Es parla d'una família riquíssima de Joan Conversos. I li dona 30 sols tal, a part de l'alimentar-la. 30 sols és una lliure i mitja. Una lliure són 20 sols. Quants fills tenien a una dona? I poc humils, eh? S'intentava tenir molts perquè n'arribaven pocs a part. Era a dir, molta mortalitat infantil, molta, molta, molta. No tot surant, eh? Per això, quan tenen l'exercici de llars morts, hi ha més llibre del Bats. El Bats en el llibre és quan s'han enregistrat els morts d'infants abans de comprar-ne. Tens 7 anys, més o menys tots 7 anys, eh? Jo quan sento allò que dins un compte i d'altre part d'un infant, és que no fa mal. I en trobant algun encara no hi havia. Es va dir que hi havia un lloc que els recuïen, els alimentaven i els intentaven surar, que era l'Hospital General. Hi havia fills naturals, bastants i morts, com en trobàvem sempre. El morts és un fill d'amo i esclava. I si una família aconseguia surar una dotze, una dotze per molt, si n'aconseguien surar dotze, tenien un premi, se'ls premiava. Era a dir, que en lloc de donar el consell debatia sobre com premiar aquesta família i li atorgaven una franquia de treball de dir, durant tant de temps no pagaràs aquests impostos. Franquesa, era un premi que se't donava si aconseguim tot això. Les nenes, ja que parlem de nenes, però també podria referir als nens no tenien gaire instrucció, per no dir-ne gens ni mica, sobretot les classes més populars. Estaven exclòs de les escoles? És que hi havia escoles? Pregunta. Escoles que les tenen els ara? No. Sí que alguns convents ensenyaven de lletra, podríem dir, i que a qualque casa bona, molt bona, una mica, podria tenir alguna persona que ens podria una mica, però escoles que les tenen els ara? No. No tenien de lletra. Però sí que algunes dones, les classes dirigents, classes importants, alguns que s'incidien i era amb una intenció claríssima. Si som o no és un gran comerciant, ella de vegades tu es controla econòmic. Les monges eren de les més cultes, més instruïdes, vull dir, més instruïdes, perquè havien de cantar, havien de resar, polític, memòria, però moltes, i sobretot administrar un gran patrimoni que es podien tenir com de cultura, finques i finques ja urbanes generals. I d'administrar. Tenien un poc cultural bé. A l'hora d'instruir a França, va ser la més cosa que s'ha de fer en aquest sentit. França no du un avantatge en tots els sentits pel que fa a l'estudi de la dona. Fins ara, aquí. Aquí és la qual vol dir, fins ara els grans mestres amb aquest tipus d'estudiants. I a l'edat mitjana, ja, se va escriure una obra anònima de moment, final del segle XIV, Ménage et Louis, on s'intenta instruir la dona, però resulta que no instruir des del punt de vista de coneixements literari o de lletra, no, sinó instruir-la en cuina, com preparar-la per a un bon matrimoni. En canvi, el cavaller Geoffroy de la Tour d'Anduin, també d'aquest període, al final del 114, va néixer l'any 1114, va redactar un manual destinat a l'educació de les seves filles. Això és interessant, a l'educació de les seves filles, on considerava que la dona li era necessari que sapigués escriure. Ell de vegades ho fa, ens ha sentit i llegit per la literatura religiosa i pietosa i tot això. Però bé, no deixa de ser curiós que d'aquí el veig amb una miniatura d'aquest cavaller ensenyant a les seves filles. Sempre posa.
imatge social. Però, abans d'ell, a Catalunya, Duoda, filla del duc de Gascunya que va casar-se bé, Catalunya, no s'ha sentit en general, Catalunya, no és Catalunya d'avui, a més d'allà el fill ja també és Catalunya, no més fill ja de cap dia. Aquesta dona va escriure un manual d'educació, tal qual, de llatí, per al seu fill, considerat el primer tractat de pedagogia de l'edat mitjana. Per això, a la Universitat de Barcelona, i hi ha un grup important d'investigació sobre temes de dona, que se diu Duoda, aquest grup d'investigació de Duoda. Però veiem que, un poc més tard, en va fundar una institució per instruir els dones, que és la criança. Si heu anat a la ciutat i anem d'escari cap a l'audició, a l'esquerra per un carrer oberta, la criança, perquè estava a allà a casa de la criança, encara el carrer es diu de la criança. Van ser quatre homes que van afrontar, quatre homes imbuïts d'aquest esperit del renaixement i de l'humanisme, quatre homes, però la gent, la que va dur endavant tota la Isabel Cifra, pollencina d'origen, considerada divina, beata, visionària, mística i moltes més coses. No? Però aquest centre educatiu femení, fundat a ciutat el 1718, l'any 18 va obtenir ja uns estatuts, llavors s'han regulat i reglamentat tot, en una de les institucions educatives femenines de tota la nostra contrada, i vull dir, el món hispànic i molt més enllà. I això de vegades no ho tenim en compte, que nosaltres hem estat pioners en alguna cosa. No? Isabel, sí, la criança. I que han perdurat fins a la segona meitat del segle XX, però no ja com un col·legi de monges, del segle XX, normal, ja no estava res aquí. Carme Xica, l'emperador, quan va fer escala a Mallorca, que se'n va anar al Ger, i quan va tornar al Ger, que va fer escala a Mallorca, va dur una princesa del nord d'Àfrica, aquí la va ingressar a la criança perquè se n'ha instruït segons el seu rang de princesa del nord d'Àfrica, a la criança. I llavors ja n'hi ha 20, ja n'hi ha 25, no hi ha uniformitat de criteris, i la dona està sobretot a dintre seva. Però no sempre a dintre seva. I les monges no sempre estan a dintre el claustre. La seva formació pot ser costura, resar, aprendre a manejar la casa, i en aquest sentit, sa mare és un paper importantíssim, sa mare, perquè és aquest transmet oracions o com s'ha de fer tal plat. O com s'ha de posir això? Sa mare, sa dona, a dins sa família, té un paper importantíssim. Però aquestes dones, sobretot de famílies més modestes, els se posen a treballar aviat, o ja sigui de casa seva o de fora de casa seva. És a dir, coneixem a través de la condició bastant de contracte d'aprenentatge d'un ofici, no són moltes, però els oficis tèstils. Per exemple, una teixidora, una ofici d'així. O contracten de servei domèstic, però se posen a servir, quasi sempre a ciutat, gent de poble, a la ciutat, a casa de ben estats. Criades, podrien criades. Si no, poden entrar un convent com a novicis, o se casen ben jovenetes, o si no, queden fadrines, que és una cosa com a mal, no ho diré mal vista, però no tan, no massa ben vista. El servei domèstic poden trobar molts dependents protocols materials, contractes, aquí n'he parlat un exemple de centenars que tenim per l'edat mitjana, un exemple de Sonia, on Pere Vival, final del segle XV, col·loca una filla seva, de 10 anys, i n'hi ha de més pocs anys, 10 anys, a casa d'un mercader per un període de 3 anys. Llavors es pot canviar de casa o de nom. Però aquest exemple que he posat és perquè és molt, molt interessant i molt curiós. Raríssim, més a més. Perquè aquest home, el del Sadar, que fa el mercader, se compra amb el. Hi ha una clàusula del contracte. Teneami illam docere literas en mitere inscomes. És a dir, a part de fer la feina de criadeta, l'ho de buscar la com pugui i l'ho d'ensenyar lletres. Una instrucció de senyar. Els homes normalment se comprometen a tractar-la bé, no sempre passa així, però bé, alimentar-la, vestir-la, calçar-la, i això sí, els ha de sentir tant de dia com de nit,
L'hem de comptar que ara faig estar bona que no està malalta i sempre en treballs lícits i honests. Alerta, un interrogant, que no sempre és. No sempre és. Quan arriba la maduresa d'aquesta dona, d'aquesta lluna, la maduresa, hi ha gran diversitat de condicions, casades, famílies, religioses, esclaves, prostitutes, riques i pobres. Trobar-ho tot. Com trobar-ho avui en dia? Jo el que voldria és dir una cosa, que encara que si no d'avui, ja som una dona, som uns, estan molt més privilegiades, hem tingut accés a la seva instrucció, ja me'n puc anar a sol de cap de molt tota sola i ningú va dir les coses grans, puc llegir, puc fer feina de fora vila, també puc fer, el que vulgui. No té ningú que me digui, ah, això no pot dir, això no pot fer. Però encara molt d'indrets, molt de països que se donen. Està ben igual que aquí, fa 500 anys enrere. O 600 o 1.000, vols que sigui. No hem de pensar que la dona, segons on, hagi canviat tant la seva condició. I per tant, una manera un mòbil. Però té decisió per ella mateixa. Té opinió, criteri per ella mateixa. Encara no el segle XXI, no tothom no s'ha evolucionat tant, segons on. O segons on. I m'he de fer una. Dos treballs, seguríssim, totes soles amb família, ciutat, en els camps. I moltes vegades no sortien del redol, no sortien del seu ambient més pròxim, ni quasi més prop d'un veïnat. Quasi més prop d'un veïnat. Tasques domèstiques, tenir infants i educadors. Això era el seu comès més important. I el que importava que tenien molt de fills, perquè molts se morien pel camí, jovenets, i la dona que abandonava un infant, si se la trobava, se la castigava, era un crim abandonar un infant. Un perdó. Matrimoni. Matrimoni és un pacte entre dues famílies. Fins en el segle XIX, encara servei a l'ESA del segle XIX, és un pacte claríssim, servei a l'ESA del segle XIX. No pot anar molt més enrere. És un pacte d'interessos en un sentit econòmic, en un sentit polític, en uns interessos. Per això, quan és un pacte, trobaven documents que s'han escripturat davant notari en testimonis i conservats en els protocols notarials. Estan allà de dins. No anem a l'Església. Els pactes contracten en davant d'un notari, és a dir, tots els trobant en els protocols notarials. Aposta el document diu, col·loca la dona, la filla, tal, amb un fonamental. Col·loca, diguéssim un moment. El divorci se pot dur a terme? Sí, de vegades si hi ha un parentiu molt pròxim o una causa molt, molt justificada. Per exemple, en la reialesa, quan de vegades s'han abandonat, s'han de fer matrimonis, han comentat que estan en cinquè, quart, en tercer grau de parentiu. I això no pugui ser. El matrimoni per la dona és un canvi important, perquè tot té un vida de domicili, que ara sempre se'n va a Caen. A Caen. Per tant, contacte amb uns nous familiars, un canvi d'efectius, sòbils i noves coses que no sempre s'han avengut. Que hi havia llinatge, aquí hi ha dos casos de dues dones destacades. Després, molta panto va maridar amb en Joan Bertran, un gran matrer. Aleshores ja és una esplendor de Bertrana. On hi ha una de Pacs i Sagarra, va maridar amb en Nicolau de Quint, un altre riquíssim, mercader, i el document li diu una Ignasi de Quint, una Ignasi de Quint. Perd una part, ja ho sap dir molt, jo que perd el meu nom per i ja passa als Estats Units i anem morant molt sol. Això no passa. Per això que m'he sentit a dir, i tot, ja ho sap dir molt, perd la senyora Sensi, la senyora Identitat, molt bé. Per tant, la dona del matrimoni se'n va formar una altra, una nova família. Les tasques domèstiques, ja m'han dit, ella ha dit que seran maldecats, són els que té els contractes a l'exterior, ja sigui treballant en el camp, o de mercader, o de jurat, és igual, el que sigui. La dona aporta un dot, és a dir, una quantitat substanciosa, segons la família, i de vegades, i tan sols el pot aconseguir aquest dot. I de més a més, som si ella és verge, per el reconeixement de la visibilitat, li paga una quantitat a la dona
és conegut amb el nom d'Escreix. Però ara, escoltem, aquesta feina dit perdonar un toc per pesar-nos. Aleshores, la caritat cristiana, a molts testaments hi ha persones que deixen una quantitat per meritar per uns altres. Una limosna, una almaina, una quantitat, jo et deixaré 100 euros per una caixa comuna de l'Església per meritar, doncs, és que no pot meritar qualque cosa tindria. Aquí hem volgut posar unes imatges que parlen de matrimoni i matrimoni, com ho puc citar, però aquest és que molt conegut a dins la història de l'art gòtic, perquè, entre altres coses, en mèrit és per l'autoria. Jan van Eyck, en van Eyck, aquests autors de Flandes, que varen descobrir la pintura d'oli. En van Eyck, està a una de les parelles, com aquesta dona, aquest soldat interessada, i la casa. Aquest soldador que ha penjat en el sòtil és molt reproduït per un sistema d'il·luminació d'aquest pere. És molt coneguda aquesta imatge. O també aquesta altra, de Bourdichon, amb un fuster, en Cacera, en ses eies, en ninets que juguen un poc, i la dona que se dedica a filar. Hem de recórrer a les imatges, a la pintura, a les miniatures, perquè no tenim altres informacions. A quina edat se casaven les dones joves? Per tant, la Santa Mare d'Església prohibia abans d'uns 12 anys, però no sempre s'obeia aquesta norma. Un cas molt conegut és el Pere II, Otó II, del Sacre Imperi de l'Alemanya Germània, que estic parlant del segle X, i Alemanya, que es va casar amb una princesa, filla de l'Empera de l'Imperi Bizantí. Estic parlant de potències, totalment, i la dona que es va casar amb 11 anys. Però la dona de vegades tenia un marit molt més major que ella. Si han dit que moltes dones en perill moren, que eren vidus. Hi ha un vidus que ve de viat. Ve de viat, n'hi ha que no es perdin un sant. De dol, que seria un any de dol n'hi ha. Bé, i a partir del matrimoni la dona queda bastant amb molts homes de nivell i de vegades molt maltractat, no sempre. Perquè la moral imperant de l'època, per no passar, es lacta a la moral en qüestió de sexe, que ell pot tenir totes les aventures que vulgui, i els dames, però si l'home com a adulteri, sí que és castigada, i en gran manera, i rigorosament, si el home és adulteri. Aquí tenim una imatge, on queda ben clar, no em porto dir res més, crec que no em porto insistir, aquesta imatge. La sexualitat entre les esposes està ben autoritzada, però hi ha dies que s'han de contenir. No hem de usar, no hem de usar. Segons quin dia, segons que ara usar. Ara, una unió d'home i dona a banda de les nostres espera que es comuni. Ja no ho estic pensant, avui dia hem guanyat molt. Perquè ara no ho mirem tot això. Però fa 30 o 40 o 50 anys, és el nostre humà, si n'hi ha humà, entre l'home i ell humà. El Marian Martí tindria 27 anys. Un sol Déu, un sol marit. Un sol Déu, un sol marit. El segle XXI, 99. Bé, però hi havia matrimonis clandestins o unions un poc clandestines, que per aventura per això s'han fet molt famoses. Raptes de seducció, raptes, de cercar un lloc que no pot ser fa més anys, fa moltes més anys. Tristan i Isolde, segle XII, que tots coneixem matèria de Bretanya i de literatura, i que Richard Wagner en té una obra que m'ha dit títol fet d'il·lusió d'aquesta famosa vegada, de Tristan i Isolde. O si anem a Verona, venerem a davall del balcó de Romeu i Julieta. O a Belard i Eloïsa, a París, a Madrid. I si anem a Teruel, anirem poder a veure aquest sepulcre de los amantes de Teruel. Encara que el sepulcre no ve modern, però la història, la llegenda l'anirà cercant en el segle XII. És a dir, raptes, matrimonis, òperes que no entraven dins els cànons oficials, n'hi ha hagut sempre. I n'hi ha una
que a mi m'agrada molt aquesta història, que té per protagonista una dona que no era gaire fora d'aquí, de Cap de Pedra, era d'Artà, originària d'Artà. Llavors, ho vam sentir parlar de Sor Isabel, o Isabel, Font dels Olors i Penyafort, que és monja tancada en el convent de la Misericòrdia de Ciutat, una vegada desamortitzat, va quedar reduït a un tras i llavors s'hi va edificar en un sector l'any d'Espanya. No sé, no he trobat enlloc mai com va conèixer el famós tinent Bustillos, que era un tinent de dragons. Dragons és un tipus de companyia de l'exèrcit militar. Són dragons, com diria l'artilleria, els infanteria, els dragons. Sembla de dir, són companyia militar que s'ha de dir. No sé com se van conèixer. La qüestió és que ella se va poder escapar, des com ben clausura, i se van embarcar en un vaixell francès que hi havia en el port de ciutat, de Marat, tot de Marat, el tinent, i se'n van anar. Però quan se'n van, se'n van anar tant a tot d'una manera per alentar les autoritats de ciutat. I el famós capità, no? Capità o no capità, Toni Barceló i Pont de la Terra, el capità Barceló, en general Barceló, li han dit tot, perquè estava Pont de la Terra, amb un xavet, que era un vaixell molt més ràpid, els va trobar prop de Cartagena. Els va arrestar, els va cap aquí, i aquest home va morir. Ell la va tancar a pa i aigua per iniciar com un escombrant. I ell el va castigar de tal manera que el van ajusticiar a prop de lo que es fa de 40. Més o menys, diríem, més o menys, que ve de bon aire d'ara, més o menys per aquí, fa de 40, amb una màquina inventada aleshores per tirar aquest cap. Aleshores se l'ha considerat un predecessor d'aquesta màquina de la guillotina. 742. La dona que li ha dedicat el marit, lleument dels amics, però de tant en tant surten alguns, a França, ja em dic a França, alguns homes, alguns textos, com aquests evangil de Canuïns, amb una frase que a mi m'agrada retreure, que diu, l'home qui pega a la dona, sigui quina sigui la causa, mai obtindrà, malgrat tot, malgrat les seves oracions, la gràcia de la Verge Maria. Sí, abans no ha tingut el perdó d'aquesta dona, de la seva dona. Això. D'aquí molt més. La dona és molt interessant, se va escriure en llengua occitana, cap al final del segle XV, i que es troba dues bandes. N'hi ha un manuscrit de Chantilly i l'altre es va dir que serà de França. Casades, però també hi ha que no se casen. Monges. Tenim moltes monges, moltíssimes monges. Aquí he volgut posar que, en aquesta imatge, que cada i sempre eren dones de classe alta. I dins es convent al monestir, n'hi ha diferents categories. Hi ha sabedors, evidentment, però hi ha professors, hi ha monges de cor, sirventes, esclaves de ser monges, converses, que converses que els que no són jurats, sinó que són criats, vull dir, criats. I dins que hi ha monestirs hi ha petites escoles, entre elles, que els van ensenyar. I he posat aquí l'esquíria de ciutat, d'aquest convent medieval de clausura. El més important era Santa Margalida, molt disgustiva. Basta dir que en el llibre del repartiment només surt una dona, anomenada la prioressa de Santa Margalida, no és una altra. Santa Clara, Franciscana, són les més importants. Llavors es tindran Santa Magdalena, que no és disgustiva, però aquí ja no ho veu la mateixa. Si en els dos primers monestirs, o també en els Puigpollets, que són agustins, hi ha llinatges com Vivot, Sa Pontes, Acull d'Orfila, Santa Cília, l'aristocràcia, a Santa Magdalena són monges en llinatges com en els monestirs. No n'hi ha cap que pensi. Basta dir que Santa Catalina Tomàs, quan va allà d'Espontovall de Mosca cap a ciutat per entrar de monja, no va anar ni Santa Clara, que no l'hauria volguda, ni tampoc a Santa Catalina. Sí que l'acceptaven a Santa Magdalena. Llavors, també hem parlat més endavant, que allà a segle XV, els monges genòmics de Clausura, i beguines, beates, que és una altra consideració. No són monges, són dones dedicades a la religió i que viuen una autèntica espiritualitat, però sense estar subjectes a una regla. No tenen cap regla, ni agustina, ni benedictina, ni cap regla. Poden viure a casa o poden viure en una comunitat. El convent de Sant Jeroni, abans de Sant Jeroni, era el convent de Sant Elisabet de Beguines.
que això, la gran força del veguinisme, el trobava a Flandes. Encara allà, no van ser sota els 113 veguinatges declarats per Patrimoni de la Humanitat per l'UNESCO, ja no n'hi ha de veïns. La darrera veïna va venir fa 40-50 anys, no? L'entrada, per això, la darrera veïna. Però encara s'ha canviat de Bruges, Amsterdam, la Breda, ja van ser que trobam tot Flandes. Flandes és avui Bèlgica, nord de França i part del País de Baix. Servei dins. Podria exercir lliurement la seva espiritualitat. És una cosa que això molt la van perseguir. La Santa Mare Iglesia oficial no els tolerava. És com la veritat que era la veritat que crec que m'està interessant. Ara no m'intentem, això és tema d'un altre capítol. Dones marginals. Sí, encara que no quadren dins les esquenes, les esclaves, les prostitutes, anomenades també fembres pecadius. Dones pecadores, pecadius. Adúlteres, delinqüentes, de robatori, de veus, de vells, no sé, algunes patint pells corporals ben fortes i ben dures. Aquí hem de comprar una imatge de Marguerite Poret, que és una dona coneguda, les enquestes que n'hi ha, de les conegudes, encara que els tenen moltes. Una mística flamenca d'aquest corrent de veguinisme, de nines, que el seu llibre, El mirall de les ànimes simples, aquesta dona n'hi ha moltes, les veguines eren dones que tot s'havien llegit, escrivint i eren dones moltes. Va ser declarada heretge per l'Església i va morir cremada a la foguera. Aquí la veiem, aquesta miniatura també és certament coneguda, cremada a la foguera. Patir càstigs molt severs i molt durs. Aquí hi va un exemple, un, d'Antonina, que era una esclava d'un barber de ciutat. I se'n va anar a les escoles d'escomment del Carme, masculins, a la Rambla, que ara és un centre de salut, no sé què, a causa de Cinsalut, a un edifici oficial. Aquí hi escomment, que una vegada desamortitzat, se va tirar tota terra i va quedar resta. I la Mare de Déu, que residia a l'altar major, duu cosit, les faldes, aquesta Mare de Déu, un reliquiari, objecte de dona, quanta de la Mare de Déu, encara no li veuen, però antigament les faldes, i jo li deixaria una cadeneta, jo li deixaria una mercada, això se fa, fa fent fins al segle XX, això. I aquesta dona la van descobrir, i el document és tret només d'aquesta frase, és a dir, sigui posada en una post, i per allò ens acostumat a la primera ciutat a Rossegada, i l'han demanat que passen al moll, o el de Fortis, que són a dita passa, l'han de petjar per espai de manera que pugui que la mort, que la mort, que la màquina. O sigui, en càstigs realment molt forts, molt forts. La divisió sexual del treball també està ben consolidada. Jo no ho fiix, però no estàvem per res. En salari sempre inferior de tots homes. La dona no sempre treballa de forma que seva, no sempre. Pot ajudar el seu marit en el camp, o pot ajudar els tallers i en un menestral, el marit. Per tant, no sempre està salariant. Però si està salariant, que surti de fora, la troba participant en molt d'oficis, molt d'oficis. Aquí hi ha un exemple del 114 de la Seu, que la dona tragina pedres quan construeixen la seua, tragina material d'obra i guanya molt més poc que els homes. O en el camp, se'l queria de Mas Nou, està en l'actual terme de Consell, també en el 114 veiem que el que cobra un home i el que cobra una dona. En el camp, aquesta dona sigui assalariada, que passi feina fora de casa seva. En dir que les vides, per exemple, les poden fora de casa seva. O la poden fer de casa seva, però cobren un salari, també. Bé, aquesta crec que la podem passar. La dona, com hem dit, pot fer feines en el camp i ho coneixem a través d'alguns documents, aquest de Mas Nou, o amb imatges, pintura gòtica, tant sigui cegat com sigui altres, que no venen una espècie de porca, altres tipus de treballs. En aquesta societat feudal que domina l'edat mitjana, qui té terra té riquesa, i qui té riquesa té poder, o pot tenir poder. Per això, aquest poder i aquesta riquesa moltes vegades ha vengut gràcies a la suor de moltes treballadors i moltes treballadores que han fet feina dura, duríssima, de sa.
sol, a sol. Amb miseris, de d'on veig, si és que encontreu, si fos una situació esclava, i en condicions laborals que avui en dia no. Amb això ja dic que hem aconseguit moltes coses i m'ho hem d'allargar al món d'avui. Per tant, si que venia en el sector secundari terciari, ja no en el camp, sinó en el sector secundari, a ciutat de Mallorca. Trobava hostaleres, venedores, botigueres, dones que fan passades, teixidores que fan barrioles, que fan capells, en els forns, flaqueres, com una fornera. Aquí tenim un imatge flaquer, també típic de Can Cabrera, que no el trobàvem a quasi lloc de Mallorca, que bé, el conservàvem, taverneres, tenim molts oficis, però molts oficis, que ella hi participa. I en el llibre del vostre sostre, un document important de mitjan segle XV, de manera oficial, això, els de Trabama, se contemplen aquestes dones, flaquera, revenedora, venedora, peixeteres, candeleres, que fan les tortes, tant són cap un tipus de candeles, revenedores, és a dir, no sempre està dins casa seva, en canvi, hi ha un predomini d'estany. Avinyó, que al final de l'any ja no és una història importantíssima, pensem que va ser seny un papal, es fa per d'Avinyó, en aquell sisme d'accident. Hi trobem l'home dedicat a activitats importants de redundància, importació i exportació a l'engròs. Per ell, no per compte d'altre. Gran mercaderes, ben documentats. Posem uns exemples aquí, a Montanyutxia, però aquesta no de Vinyo, aquesta de Montpellier. Ella és delegada de la companyia d'Attini, Francesco d'Attini, que de Prato, de la de Florència. Jo avui diria que era una multinacional d'avui en dia. Els grans negocis del Tatini, que s'ha conservat una correspondència de mils i mils i mils i mils de cartes que s'han estudiat i tenien sucursal a la televisió a de Bonaport, a la ciutat del Tatini, de Prato. I aquesta dona mercadejava amb Barcelona, amb Anglaterra, etcètera. O la pròpia dona de Francesco Davini, que era Margherita, quan el marit era fora per aquests negocis, ell és el que quedava a Prato, a la vora de Florència, i és el que controlava tot el negoci, importantíssim negoci. És a dir, no totes les dones, només se cuiden de la llar, que se gran mercadici, quan hi ha d'altres que no. I aquí posarem tot un seguit d'imatges, miniatures d'uns llibres, un llibre que els recopia moltes, moltes de miniatures. I aquest dia m'he passat quan estava molt de gust, segur que un dia un pell de preparat ja i repassant tots aquells. Que sort que ho tenia que no estigui d'anar a la biblioteca. Per aquí veiem una botiga on la dona està darrere d'estombell, o unes dones filant. Tots els manuscrits importants, el British Library, o la Biblioteca Nacional de París, etc. O una fornera d'estacuino, Està cuint un sanitari, vull dir una cosa. És un manual medieval sobre salut i benestar, basat en un llibre, en un tractat mèdic àrab d'un autor que és Imbutlana. N'existeixen versions de llatí, s'ha traduït, s'ha transcrit, no sé quantes manuscrits, però dona moltes de consells i de normes sobre salut, alimentació, etc. I aquest llibre conté moltes miniatures. Està cuint sanitaris. A una dona fent feina de casa. Pren que pot fer sol, o se fixi, en sa vestimenta. Aquest món s'hi torna a dir aquí un poc, en sa vestimenta. Aquí una sastressa, teant un patró, d'un llibre de bocatge. O una peixatera, també estret, està cuint uns sanitaris. Avui en dia, si anem al mercat de l'olivar, la majoria de persones que despatxen els peixos són dones, no són homes. La majoria són dones, les peixeteres. Aquí, en els camps, diguem-ne, sociosanitari, que diuen avui en dia, llibres preciosos, una dona que alimenta un malalt de lepra, o una infermera, jo aquí us he reparat entre com a desembrar una infermera, perquè el concepte d'infermera que tenim nosaltres avui no existeix, cuidant malalts, amb un llibre de Can Toi, o aquesta dona que cuida
petits animalets a casa seva, que donen menjar sense llegir, miau quin gaix, quina cresta. O aquesta que amunt, tan bonic, amb un bestiari del llibre del 113, i moltíssimes més activitats laborals, moltíssimes més. La dona té uns espais de socialització, com és anar al mercat, anar a la fauna del caigua, si no té casa seva, anar al forn d'un pa, si no té forn de casa seva, anar a comprar la fruita, a la cortera, a l'església, als carrers, a la plaça. És a dir, hi ha uns espais on la dona socialitza. En aquest cas, havíem de referir-nos a la dona inquietat, a dones que participen de la vida social, a ser confreres, participen des de la devoció, des de les processons. En cap de res, és de la triviana. O és que la dona, el mal com a llarga, és subjecte fiscal. Si ella, la vídua, o viu per ella, no són moltes, paga els impostos. La talla és un impost important. La talla de 1470 de ciutat, allà, així mateix, 554 dones que per elles paguen, contribueixen a pagar. A més, la persona més rica de ciutat en aquells moments, de 1471, més rica en el sentit d'aquests que cotitza més, perquè paga bé, així ha d'anar proporcional el patrimoni i l'import, et seria rica. És aquesta esclamunda que he dit Pardo, que s'ha quedat amb Joan Bertran, que va tirar amb aquella vídua, i estava escorregant el Santa Creu, la major contribuent de tota la ciutat. Però també n'hi ha una altra, que li segueix que n'hi ha de part si s'agarra, a manar en el d'aquí, perquè s'ha quedat amb Nicolau d'aquí, en 34 lliures. I com que va quedar 50 anys vídua, molt jove de vídua, era coneguda a ciutat com la vídua daurada. Aurum! Duros! La vídua daurada de la rica que era aquesta dona. Dona i política. Som més aviat poques les que intervenen en la política. Reines, grandades, que actuen com a regents, que en sempre. Aquí n'hi parlava d'un parell, n'hi ha moltes més, però a de l'aire, en la sèrie d'aquest que són, que l'he demanat fa una estona, que és la sèrie documental que va emetre a TV3, el mòbil de la marca, Matilde de Canossa. A dins l'última de les investidures, que va curar 200 anys a Europa, on s'enfrontava el poder temporal de l'empèrie del Sant Imperi de la Mare Primària i el poder espiritual del papat, en unes grans baralles, ella, el seu castell de Canossa, que està a la regió d'Emília Romagna, en el nord d'Itàlia, va reunir el papat, que des de Roma va pujar, i l'Empedro Enric IV, que des d'Alemanya va davallar passant els Alps en ple mes de gener i guerra. Ell els va reunir per arribar a un acord entre dos litigants d'aquest embolic tan gros que va ser la creïda de les investidures, de Matilde de Canossa. Bé, i queda parlar d'Urraca I, filla d'Alfons VI de Castella, o per a ell, de la coneguda primera reina de l'Aragó, sobretot destaca per un tot Elionor d'Aquitània, llibres i llibres i pel·lícules. No sé si han vist, si hi ha algun vist, o han vist, Beckett i Elionella, no. Que diuen que tenen 50 anys, però són clàssiques, no passen. Ella està interpretada per Katharine Hepburn, va ser un gran actriu, com que diuen importants. Joana d'Arc, Blanca de Castella, va ser regent de França tant d'anys, Blanca de Castella, germana de Berenguela, i neta de l'Eleonor d'Aquitània, i neta perquè l'hem d'avui, hi ha moltes dones que han participat en la política medieval. Aquí tenim algunes imatges, l'Eleonor d'Aquitània i Enric II, que li va fer seguir impossible, però ella era més rica i més poderosa que ell, una dona que es va quedar amb en Felip Lluís VII de França. I llavors la mare va arribar a participar a la segona croada, torna, deixa el marit i se casa amb el segon plantaire d'Anglaterra. I aquestes imatges són molt guapes, ella llegint la seva tomba a la Maria de Fontainebleau, França. Aquesta és la conta de Matilde, que l'havíem asseguda ella, a davant del papa, d'en Pedro, que hagi generat, demanant perdó i humil·liació. Dona i cultura. Alguns, no, d'alguns. Aquesta duada que va escriure, com hem dit, el llibre de manual de pedagogia. O, Rosita, jo no sé alemanya, a la millor ho pronunci malament,
escriure molt, diu, dona, aquesta dona se dominava de llatí, dominava l'antic alemany. Van escriure molt. Ah, una japonesa del segle XI, que també va conservar els seus escrits, Murasaki Shihiko, una japonesa, el Lisa i el Llevat, que vaig anomenar, el de Gavi de Ninde, en Sèntic de Gavi, ja no sé el que va escriure, moltíssim, però també va escriure, va compondre molta música, i no fa massa a la ciutat, hi va haver un petit concert amb Bessel de Gavi de Ninde. Jo crec que la dona que pensava en bona part de la cultura d'aquest període medieval, de Gavi de Ninde. L'Aquitània, Maria Champagne, Maria de França, Cristina de Pizan, filòsofa, escriptora, molt reconeguda, com hem dit, i que encara diré. Aquí tenim una imatge del Gavi de Ninde que escriu, i igual que de molt lluny, que moltes de vegades el món aprenent en la il·luminació, com unes flamades, com una cosa que la inspiració que va rebre molt bé, aquesta dona també. Però si m'ho fixava, que hi ha totes, en certa llegeix de Suècia, que hi ha tot el vent del món flamenc, flandès. Flandès és un dels dos motors de l'Europa medieval, juntament amb el nord d'Itàlia. Alemanya i França avui. Flandès, economia, cultura, tot. Flandès, les ciutats flamenques són riquíssimes. I vas veure el seu patrimoni que ha quedat. Però, si anem, per exemple, a Ibres, ara que us dic i per anar al mercat Muges, aquell gran mercat gòtic va tenir 1950. Primera i segona guerra mundial se van destrossar tot, però van refer tot. No s'ha de dir. I la literatura occitana, la llengua occitana, el trobador, les trobeïts. Trobeïts és una paraula que en classe he trobat també en una ocasió, que els alumnes els ve totalment de nou. Trobadors encara sí, doncs es sona un poc, un poc. Però trobeïts no hi ha la versió femenina, perquè també hi ha dones que practiquen la literatura trobadoresca, les trobeïts. N'hi havia tri de dia, que era com Tassa de Dia en un comtat del sud de França, dia, les dones més famoses, i n'hi havia ben tant d'home, també. Aquestes dones no s'escapimaven de res. N'hi havia tri un comtes de dia. El comtat tenia aquesta imatge molt dolenta. Escriure, així com els treballadors dediquen la seva literatura, els poemes, a una dama, que no és la seva dona, a una dama, amb un amor ideal, l'amor cortès, l'amor trobadores. I en canvi de ser de l'abans, i si encara tenen de Sant Vella, i tant, s'estrobrien com la mateixa. Aquest poema, com que una vegada es pensi que tenia alguna connotació un poc picant, no diré eròpica, però un poc picant, perquè ell, clar, això no és un seu castellà català. Jo el voldria tenir el mestre de meus casos, no, per roba, no, que ell estigui ell per feliç, sols que jo li fes el coixí, ha sigut primer de meu com jo. Vell amic, amable i bo, quan vos tindré el meu poble, i que lleguem, i que lleguem jo amb vos un vici i que vos donés... Dic que no, no s'escriuen, no fan en com a guites d'escriure tot el que parlarem d'escriure. Dames tocant elements, vull dir, instruments musicals, moltes. Vas tenir la pintura gòtica, entre l'altre senyor de l'escriptat per un moltes. Aquí he tret dos exemples, un del llibre del Boccaccio, però un després Champassac, en torn a l'any 1300, que ara el podeu trobar, el podeu observar, mirar en el Museu de Mallorca. Es queda de Savallà, a davant Camp Vilot, a l'altra banda, fent unes obres de restauració i de podràs a casa amb algú que era, van trobar uns pintures murals tapades, els van de Paratreu, però quan van anar les cant, se van espanyar en banc, no ho hem complet, tan poc espanyades, els van per a treure, com pogueren, i se va venir en el Museu de Mallorca, i som. I veiem una dona com està tocant un instrument musical. Dones pintores, com una en tenim, aquesta Ende, el semestre de conegut, perquè pinta un Beatus, el Beatus de Girona. En el famós dels llibres que són Beatus, que es pot començar aquí a parlar, de l'Iebana, de Santa Torilla, de l'Iebana, de Gara, que en parla, i ara se pot ser un parell escorial, a Girona, i a la cadena de l'Història, i són unes joies que no sé quin valor poden tenir de tant que entenen.
però aquest Beato de Girona, en el segle X, va ser pintat per una dona amb el nom de Enné. O el famós tapet de Bayeux, la dona de Guillem, duc de Normandia, Guillem com el conqueridor, perquè va ser que la batalla de Hastings va guanyar i se va fer el tron d'Anglaterra. Ella va fer el de Brodaega o el de Mandat, això ja no ho sabem. Però un tapís, conegut tapís, com el tant soy jo, que té 90 metres de llargari, que ha conservat la escolosa policromia i que avui hi ha un edifici, un model només per acollir els famosos tapis de Bayeux, perquè a través d'ell veiem com eren les vaixells, les armes, la inventària, de tota l'expedició que va anar des de Normandia cap a Anglaterra i la batalla de Hastings, la batalla de Bayeux, no ho és un documental, és un pel·lícula. O Maria de França, també escrivint, està a la Biblioteca de París, una dona escriu amb un seu faristol davant, el seu escriptori davant, però tota aquesta gent no són la gent de classes humils. I aquí hi ha d'acord amb l'Europa. Jo suposo que d'aquesta sala hi ha gent que ha estat a Córdoba. N'hi ha de dos, ja, que ha estat a Córdoba. I que s'ha anat passejar contra el Campo de los Mártires, que està bastant a prop de l'Alcázar de los Reyes Cristianos, Córdoba. I aquest monument. De cert poc d'Andalusina, o sigui, medieval, però de l'Àndalus, no del món cristià, sinó de l'Àndalus, aquí hem tret el nom només de dues poetes, segle XII o segle XI, Hafsa al-Rakunija i Balada Vita Mustafi. Aquesta va tenir uns amors amb un altre poeta, amb un poeta, però també aquells amors prohibits. I aquest templet acull dos braços així. Com ha sigut el franciscanisme? Estan així dos braços, un d'ell i una d'ella, que s'entrellacen, home, s'involta el seu amor, la seva relació, etcètera. I aquí he traduït, tant traduït, tot això que traduïssin, una poesia amorosa, preciosa, d'aquestes poetes andalusines. I la reina de Mallorca, l'ha denomenat també, que molta gent no sap qui és. Què va ser? La dona de Jaume III. La primera dona de Jaume III, o la segona dona de Jaume III, nostre Jaume III. Si ets la primera seria Constança d'Aragó, si ets la segona seria Violant de Llandaregut. Són dues dones. Però, són un fragment, el poema molt allà. Va escriure, aquesta dona, un poema d'enyorament del seu marit, de gana d'estar amb ell, un clam amorós, s'entén, i que és una autora nostra i que l'hem de reconèixer o l'hem de contemplar també. I medicina. La dona participa en la medicina, toques, però n'hi ha. Bé, participen en l'hospital que l'han vist com a, avui diria, infermeres, o les vides que hi ha els infants a l'hospital. Però de tròtula, o tròtula, Salerno, com parlant del segle XI, és una de les dones que qualsevol llibre d'història de la medicina li trobareu. Anava a Wikipedia, trobareu pàgina, trobareu moltes coses. Llibres i moltes coses, sobretot en relació amb les dones. Ginecologia, temes de pares, temes que afecten la dona, quan els estudiats per aquesta dona, tròpica cosa. He de dir que Salerno està un poquet més avall que Amalfi, Amalfi tan poc més avall que el Canàpolis. La vostra escola de medicina més important, l'escola Salernitana, sí, de la més important d'Itàlia, que juntament amb Montpellier era l'institut més important d'Itàlia, medieval. I dones maceres? Bé, també. Si anem a la serra, entrem per portar el principal. El d'un a la dreta, que pega de la dreta, hem de mirar l'aire, però trobarem aquest sepulcre d'aquest. Bé, el punt de Pinos. Ella, juntament amb el nat de Pax i la Gaga, que he nomenat dues vegades, la vídua de Braga, que he dit, van promoure la primera càtedra de l'Estudi General, els inicis de l'Estudi General, que és el centre més alt nivell acadèmic, 1485. Ells van deixar una bona quantitat perquè s'ha volat en massa l'Estudi General.
sempre, al llibre dels Estatuts, a imitació i seguint-se en l'ordre de l'Estudi General de Lleida, perquè l'Estudi General de Lleida va ser el primer que gravava tot la Corona d'Aragó, 1300. El primer la Corona de Castella va ser l'Estudi General de Palència, que llavors ja va passar a Salamanca. Que si tots dones, no és que fossin dones cultes, dones de família riquíssimes, riquíssimes. I poc els va convèncer, més o menys que poden ser riquies, amos, parents, perquè deixessin una bona quantitat per fundar l'Estudi General de Mallorca. L'Estudi General, que sempre ho dic en classe, si és que parla d'aquest tema, no sé què fa d'això, és l'embrió remot de la UIB d'avui. I per això, per aventura, a dins del campus universitari, a un dels edificis que tot tenen un nom propi, que es diu Edifici Lleti de Pinós. I que hi ha unes beques importants per doctorals que es diuen Beca Beatriz de Pinós, una dona que vacines, va pagar. Però he volgut donar un exemple molt diferent i un altre espai diferent, vostè haurà comprovat que jo no m'hi cau els localismes, que Mallorca, França o allà en sigui. De Teresa Díaz, una escritura moral dels contes de Santa Clara, si es clarís tot, amora, sembla que a ella va ser Mecenes i per aventura un cop i tot. D'aquestes pintures gòtiques que se troben a Torre, a la ciutat de Torre, fa moment. I en la muntanya, la coneixem gràcies a les imatges. O que qualcú, per exemple, en el Talavera, en Fraga, a final del 15, va escriure un tractado sobre la manera de vestir. Vesteixen segons la condició social i religiosa, perquè si n'hi ha el monge tant d'una manera i tant d'una altra. I no la mateixa una aristòcrata que una dona de pagès, no la mateixa. Ai... Ara tot, si gent rica, tal de brodar, trocats amb fornades, l'altra gent, teixits rústics i toscos, i moltes de vegades descalces, i unes lleis suntuàries, de part de les autoritats que prohibien el luxe perquè d'enquera una despesa que no s'havia de fer o que tan modales visitaven a la luxuria i en serien desitjos masculins. Aquí he pagat sempre vestit llarg i cap tapat, sempre. Res de mostrar els colzes ni mànigues ni genoisa, però això arribar fins a les nostres padrines. Les padrines anaven vestides de pagesa i tenien una boca d'hora ben entesa. En mi donat, quan sortien al carrer, anant a missa, que són dones que tenen ara 130 anys. 130 anys. Jo m'he viscut amb gent. I tapat, i si anaves a lluc, hi havia un canastre on es portal, amb un manigot, perquè si vol cuinava sense mànigues, s'havia de posar manigots aquells i no mostrar res. Això jo m'he vist. Mirau quin cobriment de carn és preciós. Bé, allà que anava. Bé, l'esperança de vida no era llarga. L'esperança de vida actual, que estava en els 80, 90 anys, això, impensable. Però hi havia gent que si mateix va viure anys. Perquè l'esperança de vida és curta. Per les dones es part, però hi ha moltes malalties que poden agafar i les epidèmies que massacraven la societat a desviar-la. Pot ser que les monges durassin més anys, perquè fos una vida molt més arreglada i més amb ordre. I més amb ordre. La feina feixuga. En fi, hi havia els hospitals que eren un centre molt més de beneficència que no les sanitàries. Els hospitals eren per atendre la gent, per acollir gent i no tant per curar gent. Però aquí he volgut parlar d'unes dones que sí que sabem quin van anar a viure. Per exemple, aquesta poetessa de Còrdoba, del monument aquell, va arribar amb tant d'anys, quan els vols dir, 60 anys. Mil vegades de Miguel, un gran tu, l'havien de pisar 60 anys, 60 anys, i no li havia de quitar-ne, que va anar a les croades, que va viatjar moltíssim, que va estar tant d'any tancada per l'orella dins una torre d'un castell. A 80 anys encara va anar a tenir França, va passar tots els Pirineus, i va anar a Burgos, a la cort de Castella. Va dir la seva filla, també el dia no, plantàgenet, com a dinastia, el dia d'Anglaterra. Però, per triar neta, quina li convenia més i casar-lo amb el rei de França, la Triana Blanca, que va quedar viu molt aviat, i Blanca de Castella va ser regent de França moltíssim anys. Senyor Gatà, com és la darrera etapa, si s'ha casat,
La dona se pot tornar a casar, o se pot consagrar a Déu, o cridar, tot això. No? Hi ha dones que es casaran 3, 4, 5 vegades. Ara, si se casava, perdia els drets a la casa del marit, també altres beneficis. I tornar-se a casar era causa de molts conflictes entre els fills, fillastres i un dia salts. Però això crec que ho hi ha. Aquella cançó de Joaquín Sabina, antiga ja, però que diu el marido de mi madre es pam pam, però no era su padre. El marido de mi madre es pam pam, perquè això no volen cada dia a cada casa. No? Bé, aquí he volgut quasi resumir la meva intervenció, perquè hem dit desfilar a dones de famílies de l'oligarquia, riques, han de compte amb les monges, o també aquella dona treballadora, sigui a casa, sigui al camp, sigui en el sentit rural, de la qual en coneixem molt poques coses i en tenim molt poques dades. Cristina de Pizarro, ja que acaba. Aquesta dona francesa, filòsofa poetessa, segle XIV i principi del XV, va escriure aquell llibre que han conegut com a la ciutat de les dones, de la dama i altres que va escriure. Però llegirem amb atenció aquestes frases. Són frases dins un context més ampli, que si la dona queda vídua, les dones que han quedat vídues poden dirigir o han sabut dirigir també els seus negocis després de la mort del seu marit, quan si el seu marit hi fos viu, també. Aporten prova irrefutable que no hi ha cap tasca massa pesant per a una dona intel·ligent. Jo crec que és una frase preciosa. Sí. Si la dona viva, espavilada, intel·ligent, no ho sabrà aguantar tot i afrontar tot. I si hi hagués un costum d'enviar les nenes petites a l'escola i d'ensenyar-les metòdicament com es fa amb els nens, aprendrien i comprendrien la dificultat de totes les arts i de totes les ciències també com ells. Ella era molt partidària de la instrucció femenina. Que la dona ha estat instruïda. I instruïda, no vull dir que sàpiga la literatura del segle tal. No, la instrucció pot abordar aspectes molt diferents i molt diversos com la instrucció. Però instruïda, instruïda. Perquè dic, si ella se'n va més petita a l'escola i se'ls ensenya de manera metòdica, com ho fan amb ells, aprendran i comprendran les coses més difícils, tant com ho poden fer ells. Darrera frase, que és la xerrada. Les dones tenen el cos més delicat dels homes. Això ja ho sabem. La força física no és la mateixa. Això sí que ho sabem. En més feble i menys apte per segons les tasques. Però tenen la intel·ligència més viva i més penetrant en allò que se'l proposen, en allò que se'l tenen. Si la dona se'l proposa de tal cal, té intel·ligència suficient com per entendre i comprendre tot això, encara que la força física no sigui senteix com a home. Crec que aquestes frases m'ho diuen moltes de coses. I aquesta serà la darrera imatge, tornant a veure, a contemplar aquesta dona tan interessant com va ser Cristina de Pizarro. Gràcies.